El Molins de Rei Club de Futbol arribarà a l'última jornada de Lliga amb opcions de fer la promoció d'ascens a segona català. Els molinencs van superar amb comoditat a un Vallirana ja campió i estan empatats a punts amb el segon, el Torrelles, però tenen el gol a baratge en contra. Passat el minut 10, Joan Torelló va fer el primer de falta directa. El Vallirana, que va celebrar el títol de Lliga al municipal Josep Raic per l'ensopegada del Torrelles, va jugar molt relaxat. Oleguer Pujol rematava de cap una gran passada de Carles Capella per fer el 2-0. Amb un Molins superior, es va arribar a la mitja part. A la segona, aquest domini va continuar i es va traduir amb més gols. Arnau Carrió va ser l'encarregat de fer el 3-0 i deixar-ho tot enllestit. La golejada la va arrodonir el nou molinenc, Àlex Agudo. En els últims minuts de partit, el Vallirana, ja amb molts suplents sobre el terreny de joc, va fer el gol de l'honor. L'última jornada de Lliga decidirà qui promociona per pujar a segona catalana. El Molins juga al camp del sector Montserratina. L'empat a punts amb el gol a baratge en contra l'obliga a sumar i esperar que el Torrelles, que juga al camp de l'Atlètic Incresa, equip que ja ha baixat de categoria, ensopegui. Veurem si els del barri del Canal poden ajudar els veïns del Molins de Rei Club de Futbol. Doncs després de la victòria del Molins de Rei Club de Futbol, saludem a l'entrenador de l'equip molinenc, en Joan García. Joan, bona tarda. Hola, bona tarda. Un partit una mica estrany, no, avui? Perquè el Vallirana s'ha proclamat campió ahir a la tarda i ha vingut relaxat. Sí, bueno, ells ja matemàticament, ahir amb l'empat del Torrelles es van proclamar campions, llavors doncs, bueno, no han tingut l'atenció o el dinamisme que han tingut altres partits, doncs, bueno, també ahir possiblement la nit va ser llarga, ho van sortir a celebrar i avui doncs, ho han acusat. Explica'ns quines opcions té el Molins ara mateix d'aconseguir la promoció. Bueno, nosaltres hem de guanyar i que el Torrelles doncs, empati o perdi el dissabte o diumenge vinent al camp de l'Incresa. Llavors, bueno, nosaltres anirem a fer el nostre partit, anirem a intentar sumar els 3 punts, a intentar fer la nostra feina i esperar aviam si els veïns ens donen un cop de mà. Ja ha de ser casualitat que les opcions del Molins passin per una acció que és el de l'Atlètic Incresa. Sí, mira, el calendari així ho ha marcat, així ho ha volgut, i bé, és el que diem, nosaltres tenim que anar a sector Montserratina, que serà un partit també complicat, a intentar guanyar els 3 punts, i a partir d'aquí esperar. D'acord, Joan, moltes gràcies. A vosaltres.